sorpresa per Sant Jordi. Al nostre conte, Els petits llengüaferits, però no de qualsevol manera. Efectivament, és el nostre conte recitat per nosaltres i també hi sentireu unes quantes llengües, que ens encanta, diversitat lingüística. Doncs som-hi! Som-hi! Doncs ho trobareu. Esperem que gaudiu l'experiència. I tant! Llengüaferits, som-hi! Som-hi! A la vora d'un arbre màgic hi viuen una nena i un nen, petits i eixerits. Són la Jess i el David, els petits llengüaferits. Als petits llengüaferits els agraden molt les llengües. I sabeu per què? Doncs perquè cada llengua és diferent. Cada llengua té les seves paraules úniques. Cada llengua és màgica. Sabeu quantes llengües hi ha al món? Ni una, ni dues, ni tres. N'hi ha 6.000. I això són moltes. I voleu saber un secret? Un dia, els petits llengüaferits van descobrir que, si abraçaven l'arbre màgic, podien viatjar on volguessin. I van decidir que voltarien pel món per conèixer totes les llengües. A Europa van aprendre que hi ha llengües que tenen molts parlants arreu del món i d'altres que només són parlades en petits territoris, però totes igual de boniques. Si les mots décrivent le monde et l'amour le fait bouger, aimons toutes les langues. Se le parole descrivono il mondo e l'amore lo muove, amiamo tutte le lingue. Si las palabras describen el mundo y el amor lo mueve, amemos todas las lenguas. Se as palavras descrevessem o mundo e o amor o move, queremos todas as línguas. If words describe the world and love makes it go round, let's love all languages. Якщо слова описують світ, а любов рухає ними, ми любимо всі мови. И если слова описывают мир, то любовь им движет. Давайте же любить все языки. A Àsia hi van descobrir llengües que s'escriuen de maneres molt diferents, com el xinès, el japonès, l'àrab, l'hebreu o l'hindi. I va ser tan divertit veure totes aquelles lletres tan originals. إذا كانت الكلمات تصف العالم فالحب يحركه. نعشق كل اللغات. اگر کلمات شرح دنیا باشد و عشق شرح من، تمام زبانها را دوست داریم. 如果文字描述世界，爱感动它，我们爱所有语言。言葉が世界を表し、愛が世界を動かすなら、全部の言語を愛しましょう。A l'Àfrica és on en van veure més de llengües. Cada petit territori té la seva, però troben la manera d'entendre's entre elles. I sempre estan aprenent paraules noves per poder-se comunicar. Ni ohole no jre oto lopulopulu sinu bawanyina no seyedo mini babonyi wana ogbe lekpokpata. tí ọ̀rọ̀ bá ń jó ayé ní tí ìfẹ́ bá ń ti ká kúkú fẹ́ràn gbo ibi. A Amèrica hi van descobrir que els nadius del nord i del sud parlen moltes llengües diferents, però que cada cop les fan servir menys. I això els va posar una mica tristos. Peña neñe'ẽ ohangaha'íramo ko arapy ha mborayhu omongu'e jahayhu opaichagua ñe'ẽ. Botó học toán nhớ về lúc sẽ hơi đến với nó của tự học hơn còn
A Oceania hi van trobar moltes illes, unes de grans i d'altres de petites, i totes tenen la seva llengua. És com si cada illa fos un petit món, amb les seves paraules úniques. Us ho imagineu? Mena ma te kupu e whakahua te ao. A ma te aroha e huria i te ao. Ki aroha tato ki na reo katoa. I volta que voltaràs, els petits llenguaferits van anar aprenent que cada llengua és un tresor i que com passa amb els animals o amb les plantes, n'hi ha que estan en perill de desaparèixer. I seria molt trist, perquè amb cada llengua podem explicar tantes coses. Quan van tornar a l'arbre màgic, els petits llenguaferits ja sabien què volien fer. Explicarien als nens i nenes d'arreu del món que aprendre llengües pot ser molt divertit. I que és molt important que parlin la seva, perquè no volem que en desaparegui cap. I sabeu quina era aquella frase que anaven dient arreu del món amb les seves llengües? Doncs que si les paraules descriuen el món i l'amor el mou, estimem totes les llengües. I tu, ja ets un llenguaferit? Som-hi!